La temporada s'acaba i el Fracking Balonmano Granollers va fent els seus últims entrenaments. Aquest dijous, una sessió molt suau al Palau d'Esports. Després de les baixes conegudes a Manel Pérez, Ivan Raigal, Malasinskas i Pérez de Vargas, ara es van coneixent els noms de les noves incorporacions. El club ja ha tancat els fitxatges al central Álvaro Ruiz i al porter Matías Schulz. El primer prové del Cuenca, mentre que el segon ha jugat aquesta temporada a la Naita Suna. Pot dirigir l'equip, un central que també té molta capacitat de xut, de penetració. En definitiva, un element important pel nostre equip. És un porter molt, molt experimentat, que ja juga a la seva selecció argentina, que està fent molt bones temporades, o ha fet molt bones temporades al seu anterior equip, a la Naita Suna. Regularitat, és molt regular, un porter que al llarg de la temporada té molts bons números. Tot i això, García ha explicat que l'economia marcarà la plantilla de l'any que ve. Reconeix que no es pot retenir tothom, i menys els jugadors que han fet una molt bona temporada. És veritat que no pots mantenir a tothom, perquè una idea és en contínua evolució i sent un jugador diferencial, doncs sabies que podia saltar. La mateixa situació del Gonzalo, doncs són molt difícil de poder retenir-los, no? Però era la intenció. Està clar que la realitat és una altra, no? De cara a la temporada que ve, l'entrenador no es vol arriscar encara a definir quin serà l'objectiu de l'equip. Tot està en funció de l'equip que puguem conformar, no? Perquè no ens podem enganyar. O sigui, hem de fer més que aquesta. Bueno, tenim el mateix equip. En funció de l'equip que tinguem, com s'acopli, com es torni a fer aquesta situació grupal, llavors podrem parlar, no? Però ara dir que el nostre objectiu l'any que ve serà estar en la mateixa situació que té aquest any és un somni. Ara és realitat, però per l'any que ve és un somni, no? García també ha explicat que confia en que renovi el xilè Rodrigo Salinas i que pugui arribar un lateral esquerre.